Hola, sóc el narrador i com molts de vosaltres he estat enamorat. Ah, l'amor! L'hem esperat, l'hem gaudit, l'hem patit, ens ha tornat bojos, l'hem vist passar. I és en la música. L'hem vist en pel·lícules i en anuncis. Oh, please believe me. L'hem buscat i buscat i de vegades l'hem trobat. Tots, per bé o per mal, hem tingut una experiència amb l'amor. Però i ells? Tu què creus? Creus que hauran trobat l'amor? Per comprovar si hi és, anem a preguntar-los a diferents parelles de diferents edats, les quals tenen algun grau de discapacitat. També parlarem amb Yolanda Cardona, directora tècnica de la Fundació Tutelar de les Terres de l'Ebre, tutors legals de molts d'ells, perquè ens ajudi a comprendre què es fa per poder ajudar-los i amb quines dificultats es troben. Comencem a conèixer-los. Quant de temps porteu junts? Quan us vau conèixer? 2 meses. Un año. Un año. La vas conèixer? Que sortíem junts i la vaig conèixer d'allí que sortíem junts. Pues Lana Villarroya nos juntó. Lo vas conèixer en el taller i fa 8 mesos que salimos juntos. 8 mesos 8 mesos. de la plaça Afonso. Temps. Jo tot ja coneixo de un anys. Bé, 20 anys. 20 anys. Temps Del cole. del col·le. Ja fa uns quants anys. Jo en ella es coneixia, jo estava baix al col·le i ella baixava a portar el menjar i tot això, però com allò que es diu que no teníem relació, perquè jo estava al col·le i ell només baixava, pujava i portava el menjar. Jo vaig conèixer a Héctor a la feina. Pues anem junts fa quasi 2 anys. Pues fa 15 anys que ens coneixem, ens vam conèixer treballant i allí ens vam conèixer. Jo treballava de neteja i ell de jardiner. Jo treballava de jardiner i la vaig conèixer un dia que vam anar a un concert d'això. Això, un evento. I allí vaig conèixer. Fa 15 anys que estem junts i Em posta al cine al sindicat. De nit. Què? i vivim els dos junts a casa teva, a Vinalló. Joder. Bueno, buscant, i jo buscant i a trobar. Jo he dit, per favor, i vols ballar? I diu, sí. Era guapa, era jove i estava bona. I de tot. I des d'aquell dia ja, i 50 anys. No vam conèixer el taller a Campredó. A Campredó vam conèixer. Fa 14 anys que estem junts. Què sents per la teva parella? Siento que me quiere y está llorando por mí si me pasa algo. ¿Tú me quieres? Claro. Es guapo, esposo y se quedó.
La quiero como esposa. Como esposa. Perquè me va agradar molt. Porque es muy bonita. Y por eso, como es muy bonita, la quiero mucho. Que és bona xica. Que m'agrada que en això. Li faig molts de regalos. Para mí Pedro es un tío guapo. Es que tiene esto tan sensual. A mi m'agrada bastant. La cara y enamorado. ¿Qué enamoras de tú? Cuando lo conocimos. Yo me decimos molt. Que lo quiero mucho. Yo también te quiero, cariño. Mucho. Molt d'amor per ell. Me l'estimo moltíssim. Jo, per ella, és pràcticament el mateix. Bueno, pues sí, anava molt allí on estava ella al taller. La veritat, pues perquè la trobava maja. Yo me vaig enamorar de Héctor perquè era molt simpàtic, molt carinyós. No sé, la seva manera de ser, la simpatia, el que passa que tenia molt de Jani, però el Jani pues, a vegades pues, te fa enamorar. Que era simpàtic, amable i m'agradava. I encara continua agradant-me. I jo què dic? Què te va agradar de mi? Perquè no tenia nòvia, vaig agafar a tu i ja està. Coi. Jo què sé. Estic enamorat de ella. Sí. Estic enamorat de Tot. I les coses que l'he dit, tot. Dirà la veig, tot. L'estimo, i tinc molt de carinyo, i porta molt bé, i estic molt bé a ella. I pot durar 20 anys, i tot. I tinc molt... Això li falta a ella. Faltarà, ho falta igual. Igual. No comenci. Tot també. Tot, igual. Lo guapo que era, que es. Jo t'estimo molt. Es el amor de la vida. Res del que hem vist fa semblar que hi hagués alguna dificultat en aquestes relacions. Quina és la problemàtica? La realitat és que de problemàtica no hauria d'existir-ne cap, però dins del nostre entorn i a les nostres relacions socials així, és cert que el que és la dignitat com a persona envers l'amor i tot no es veu de la mateixa manera. Partim de la base que el que és l'amor l'hauríem d'entendre tothom com un dret fonamental i totalitari per part de tothom. I això a nivell d'entorn no se veu així en aquestes persones amb discapacitat. Quin és el propòsit de la Fundació en aquest sentit? Que les nostres persones ho volem, que ells pròpiament puguen viure en plena dignitat i sense renunciar a cap aspecte, i molt menys a l'amor. Protegim el seu present i treballem de cara per el benefici del seu futur. Com imagines el vostre futur? Y amor una vida. No sea amor para una noche, no vale nada para una vida. Te quiero hasta que me muero. Tengo 8 hijos. 8 hijos. Mira, 8 hijos. 9. Tengo a mi esposa. Joan, tiene 8. Mike, te quiero mucho. Y yo también.
Volem casar-nos y eso. Estoy muy enamoradito. Yo digo. Y que tengo ganas de casarme con ella. Yo también tengo ganas de casarme. Sí. Viure junts. A vivir junts. Més per avant, si les coses van bé, podem provar en estar en parella, o no diguéssim viure o intentar viure junts. Si tot va bé, casar-nos i ajuntar-nos. Jo també, i si podria anar a viure en ell. Estem superbé i ens agradaria algun dia o altre fer pareja d'hecho i fer un convit o el que sigui. Sí. I tenim pensat en algun futur. Jo tindré un fill. 7 fills, de grans nets i de tot. I companyia ha anat fent tota la vida amb tu. Tota la vida. Tota la vida. D'aquí, allà i a jo amb tu. Tota la vida. Perquè cada un viu coses diferents. Tindreu un fill de parella. Són persones com qualsevol de nosaltres, en els seus sentiments, en les seues virtuts, en els seus defectes, en les seues necessitats. I haurien de tindre els mateixos drets per poder estar junts, tindre la seva parella, no tindre que amagar-se. Una realitat de la que ens trobem és que ells tenen moltes mancances a vegades de poder tindre la realitat d'estar junts. Tenen espais, sí? Però ells van molt més enllà, a vegades. I aquesta part de més enllà, el que és l'entorn, la gent ho desconeix. Un objectiu clar de cara a ells seria la seva plena autonomia com a dret fonamental i indiscutible de l'amor i que el visquen en total normalitat. I nosaltres apostem per això perquè pensem que és el que ells volen i inclús acabem elaborant o participant en una activitat o com pot ser tota la planificació d'un acte o una celebració o inclús el que ells volen, que és una boda de cara a ells per acabar de dignificar la seva relació. Així que ja ho veus, ells no tenen cap impediment a mostrar els seus sentiments. Per l'amor no hi ha barreres ni cromosomes despistats ni etiquetes. Només hi ha la felicitat que produeix en tot el que l'envolta. Per tant, la resposta és sí. Han trobat l'amor i és universal.